Represento una coordinació de totes les AMPES de secundària del districte de Ciutat Vella de Barcelona. I recalco això perquè vull que recordeu i perquè penso també que és el nostre mèrit. Dit això, abans que res, moltes gràcies a l'organització. Soc mínimament conscient de les moltes hores que hi ha al darrere de tot això. Gràcies. Gràcies també per haver-nos donat un espai a les famílies. Tant de bo també hi hagués espai per als alumnes, i ho dic molt sincerament, ella ho ha dit, en una escola que es pretén democràtica, inclusiva, els pares tenim coses a dir i els alumnes tenen moltes coses a dir, des de la col·laboració sempre, òbviament. En el nostre cas, com us dic, som, podríem dir, una coordinadora d'AMPES. Ha sigut una iniciativa que ha sorgit d'uns encontres casuals entre les diferents AMPES del districte de Ciutat Vella, però no som només les AMPES de Ciutat Vella, que serien, us dic així ràpidament, Milai Fontanals, Miquel Tarradell, Pau Claris, Joan Salvat Papaseit i Verdaguer, que inclou la Barceloneta, el Raval i tota la part del Gòtic, sinó que tenim també el Consell de Cent, que ja cau sobre el Paral·lel, però que és limítrof, i el Fort Pius, que el mateix, però per l'altra banda de l'Eixample. I per què insisteixo en això? Mireu, quan parlem de Ciutat Vella i d'educació a Ciutat Vella, si hi ha una cosa que té un pes brutal és la paraula segregació. A la pública no us ho podeu imaginar. Oh, sí. No. Em sembla que estic en un lloc que sí. Val. No, perquè a vegades parles amb gent i és que no. Vull dir, no són conscients del que està passant. No pensem tampoc que la segregació sigui un problema només de la pública de Ciutat Vella. Sabem molt bé, perquè tenim uns pares, de fet jo havia portat una definició de segregació, però crec que no caldrà, perquè tots sabeu de què parlem, que l'any passat van participar al debat extraordinari des de l'Observatori de la Segregació, i ells diuen, no ho enfoquem com un problema a Ciutat Vella, és un problema ara mateix de tota Catalunya ja. Jo a més us he de dir que nosaltres, quan ens juntem els pares, hem fet un document que ens ha costat molt temps de feina, que és com una diagnosi del que està passant, però no ens hem volgut quedar en la diagnosi, hem volgut fer propostes. Propostes per revertir la situació. I l'estem movent, ho hem portat fa poc a l'Ajuntament, ens hem reunit amb la regidora del districte, amb el comissionat d'educació, volem portar al Consorci d'Educació, que és el que ens estem trobant, que la primera limitació que tenim és parlar de Ciutat Vella. És a dir, no solucionarem el problema de la segregació si només parlem de Ciutat Vella. No perquè no hi hagi un equilibri poblacional, que més o menys hi és, i que els centres educatius no són en absolut representatius de la composició de la població del districte, sinó perquè realment s'han de trencar fronteres i s'han d'obrir i s'han de canviar les adscripcions dels centres. Per nosaltres això és clarament una via de solució, però no tan fàcil, no només així. Llavors, el que sí volem, i per això estem convidant també els instituts limítrofs, és arribar a acords que realment vagin més enllà de les fronteres de Ciutat Vella i que tinguin en compte que el problema de la segregació, mentre s'enfoqui d'institut en institut o de zona educativa en zona educativa, si entenem com zona educativa un districte, no el solucionem. No. Nosaltres ens hem, el document que l'hem titulat i com a grup ens hem dit educació al centre, perquè si parlem del centre de Barcelona potser llavors sí que ho arreglarem una mica millor o ho solucionarem una mica més. Val? Llavors, com que aquí parlem de segregació i d'innovació pedagògica, el que també us vinc a exposar és el nostre punt de vista respecte a això. És a dir, les nostres propostes no passen per la innovació pedagògica o no exclusivament, però jo ara em centraré en aquesta perquè és el que ocupa aquest debat. Però no us penseu que només mirem la innovació educativa i tampoc li hem donat aquest nom. Nosaltres, com hem parlat, una de les avantatges, aquí es parlava molt de competitivitat, de mercantilització i tal, una de les avantatges d'haver-se juntat totes les AMPES és que hem deixat de competir. Perquè, clar, si comencem a competir i aquella AMPA s'endú l'institut bo, els perjudicats som tota la resta, amb la qual cosa no és això el que volem. El que volem és que tots tinguem la solució, tots siguem excel·lents i tots funcionin bé. Val? Hem deixat de competir i nosaltres hem parlat, com una part de la solució, parlar de singularització pedagògica dels centres.
I què vol dir singularització pedagògica? Doncs que cada un d'ells es pugui distingir per alguna cosa que el represente o que el fa mereixedor d'excel·lència en el bon sentit de la paraula, en el sentit de fer-lo un lloc on volem anar a estudiar. En aquest sentit, ja hi ha algunes línies que incipients en el barri. També aquesta idea va sorgir perquè, fixeu-vos, tenim unes proves de competències bàsiques que fan anar uns resultats absolutament desoladors. Podem estar d'acord o no en les competències bàsiques, però la realitat és que més d'un 30% no les passa, que en alguns centres només les aprova un 30% i que a més no ho fan en una nota brillant. Val? Llavors no pot ser que en un districte així només tinguem un parell de formacions professionals públiques, totes de caràcter assistencialista, i 10 batxillerats. Això no té cap lògica des de la planificació educativa. Llavors dèiem, i si juntem batxillerats, o sigui, i si especialitzem els instituts, que es quedin cada un batxillerat, perquè cap no vol ser l'institut que no tingui batxillerat, d'acord, ho entenem, però llavors que tingui el seu, segons la seva singularitat pedagògica, i potser així comencem a redistribuir els recursos i a fer les coses de manera que tothom pugui estar content, que tothom trobi el seu espai i que cap institut no surti perdent. És una mica aquest equilibri que tota l'estona intentem trobar. Llavors, nosaltres no volem parlar només de treballar per projectes o de coses així, sinó pensem que el fet de la singularitat pedagògica venia perquè, com que parlem de Ciutat Vella i del centre, una de les coses que tenim al nostre abast són equipaments culturals, molts. Justament aquest matí en una ponència hi havia una gent que parlava des de Santa Coloma de la col·laboració amb l'Escola de Música, doncs aquesta era una possible via. Aquest tipus de col·laboracions podien ajudar a definir els centres. Una altra cosa molt rica que tenim, una escola oficial d'idiomes i un munt de migració, alguns dels quals venen de països on el nivell d'anglès és altíssim. Doncs potser podríem tenir un institut on se parlés anglès, que no vol dir que no es fes català i castellà, però que es fes èmfasi en això. Per exemple, són exemples, no ens barallarem pel que hagi de sortir. Pensem que els centres també han de dir el que volen ser, evidentment. Però són idees que llancem sobre per on se podria avançar. Llavors, quan parlem de singularització pedagògica, com veieu, és molt més que una metodologia. Que algú vol treballar per projectes, de fet hi ha un institut del districte que ho està fent. Endavant, si és això el que es vol, no ens hi ficarem. Però comencem a tenir les coses. I clar, com que parlem de segregació, aquí sí que hi ha un avís que hem de fer, que està molt en la línia del que s'ha parlat en les ponències d'avui, que és no fem que la innovació pedagògica o la diferenciació pedagògica, com li vulgui dir, sigui una causa més de segregació, perquè llavors no haurem avançat gens. Llavors el que hem de ficar és, dit el què, ens preocupa moltíssim el com. El com vol dir que a l'hora d'implementar els programes s'haurà de ser absolutament curós per no crear dobles vies. No hi pot haver una doble via d'un AMPA que pugui ficar 400 euros anuals i una que no es fiqui res. És inadmissible. No pot haver-hi un programa pedagògic que digui els nens se'n van a esquiar i val 300 euros, perquè sabem que la meitat de l'institut, bueno, la meitat, suposant que haguéssim arribat a no segregar. Ara mateix en alguns instituts vol dir que el 0% dels alumnes s'hi apunten. No podem, si tenim aquest tipus de programes, no superarem la segregació. Per tant, s'ha de fer un sistema de beques o d'ajuts, que ja volem que sigui proporcionat, a l'hora de pagar el material, que aquest és un altre tema, aquesta quota que fan pagar els instituts, que molts pares diuen és la matrícula, però que com sabeu els instituts públics no tenen matrícula, és unes despeses de material, han de ser equilibrades, proporcionades i donar cohesió. Si no avancem en aquestes línies, tot aquest esforç que estem fent no servirà de res. Llavors, a més d'això, volia esmentar tres coses que estan passant, que tenen a veure amb la innovació pedagògica o amb d'allò, i que ens permeten parlar d'altres punts que cal tenir en compte. La primera és, sí, acabo molt ràpid, són tres, és la difusió que se'n fa. En el cas del Milà i Fontanals, que era un institut que feia aigües, que havien passat de 4 línies a només 19 preinscrits el curs passat, que és brutal, amb una segregació també brutal,
una nova directora entra, diu que va treballar per projectes, que això està bé, ja veurem com ho fan, també encara no es pot avaluar, però fa una cosa importantíssima, que és que li diu al claustre, o anem tots o, no hi anem, o això s'enfonsa, i el dia de portes obertes, a més de visitar tots els centres escolars dels voltants i d'aconseguir que el consorci canviï les adscripcions, el dia de portes obertes hi ha 30 professors del centre en dissabte a les portes obertes. Els pares que hi van i veuen això, què passa? Han aconseguit 20 famílies no segregades, diguem, o sigui, 20 famílies de perfil autòcton perquè ens puguem entendre i per no donar-li més voltes a la nomenclatura que hem d'utilitzar. Un exemple. Un altre. Convèncer les famílies. Tenim un altre institut, el Pau Claris, que no té un projecte especialment meravellós, que tots el coneixeu perquè van repartir hòsties l'1 d'octubre, fins a llavors no s'havia sentit parlar d'aquest centre. Doncs en aquest centre, unes famílies de l'Eixample decideixen en grup que hi van. El consorci, un cop més, canvia adscripcions i vull donar el valor que aquestes famílies se les convenceixi o s'autoconvenceixin i vagin en grup, perquè com a mare de família que ha estat família autòctona única i exclusiva en un institut, us puc dir que és horrorós. Horrorós ser l'única veu crítica de l'institut, l'única que veu coses que no haurien de passar. Quan vas en grup tot això se soluciona, vull dir, perquè es dona i clar, i l'institut millora, l'institut ha donat una volta amb l'arribada d'aquestes famílies. L'últim exemple, i ja acabo, és el cas de la Barceloneta. És l'únic institut que des de fa anys té un projecte pedagògic propi, però la seva competència, l'està a la Barceloneta una mica al marge, és la privada concertada del barri. Tenen, durant anys, només hi havia dos Erasmus Plus a Barcelona i un no tenia la Barceloneta. No s'ha sabut comunicar, no s'ha sabut comunicar i la segregació no s'ha vençut. La competència, diguem, sense Erasmus Plus, sense aquest programa pedagògic tan meravellós, la concertada segueix enduent-se un perfil d'alumne. I ja està.